Aigua Freda acumula 206 persones infectades des de l'inici de la pandèmia ara fa més d'un any. Tot i això, aquest total no s'hi ha hagut de sumar cap nova persona en l'última setmana. És el primer cop que això passa des del 27 de març de l'any 2020, quan la Covid es va estendre per tot el món. A més, segons ha comunicat aquest dimecres l'Ajuntament del municipi, també per primera vegada des de llavors, la taxa de reproducció de la malaltia ha estat nul·la. Tot i aquestes bones xifres, el consistori insisteix en la necessitat de seguir aplicant les mesures personals i col·lectives de protecció davant la pandèmia.